6 metres. A l'altre vessant s'hi troba la carretera de Ripoll a Borredà, que passa per les Llodes. Dels 400 habitants del Pens, 300 viuen al poble i els altres 100 a pagès. Pedres negres. A tots ens agrada anar ben calçats. Dóna una gran sensació de confort. Els matxos també ho necessiten. Veurem el Ventura fent de sabater i de callista. Aquesta sí que és una feina que a ciutat ha desaparegut del tot. El ball de les tibades, jo us el cantaré. El ball de les tibades, jo us el cantaré. El pare, quan les sembrava, feia així, feia així. Sembrava un truc al pit i se'n girava així. Treballem, treballem, que la tibada, que la tibada. Treballem, treballem, que la tibada guanyarem. El ball de les tibades, jo us el cantaré. El ball de les tibades, jo us el cantaré. El pare, quan la llaurava, feia així, feia així. Cantava un truc al pit i se'n girava així. Treballem, treballem, que la tibada, que la tibada. Treballem, treballem, que la tibada guanyarem. El ball de les tibades, jo us el cantaré. El ball de les tibades, jo us el cantaré. El pare, quan la segava, feia així, feia així. Andava un truc al pit i se'n girava així. Treballem, treballem, que la tibada, que la tibada. Treballem, treballem, que la tibada guanyarem. El ball de les tibades, jo us el cantaré. El ball de les tibades, jo us el cantaré. El pare, quan la molia, feia així, feia així. Andava un truc al pit i se'n girava així. Treballem, treballem, que la tibada, que la tibada. Treballem, treballem, que la tibada guanyarem. Entre altres, hi ha un home al Pens que en podria ser la seva personificació. És en Joanet, el ferrer. Reposat, clarivident, sempre amb una broma a flor de llavi. No hi ha cap dubte que s'aprèn parlant amb ell que escoltant la tele. Doncs bé, aquest home a base de cops de mall ha cobert el Pens de petites meravelles. Seguim-les. Thank you.
Adéu, Alpens. Fins a reveure't.